Hola, molt bones. Us porto una revelació d'un truc que segurament hi ha una sèrie que es diu El Revoltell, Revoltijo, en castellà, i bueno, té molts noms. Llavors, començarem, passant això aquí al costat, és igual, si no passa res, i entrarem a l'espectador una baralla completament nova, o vull dir mesclada, vale? Normal, vale? El que ell podrà barrejar, podrà tallar, podrà fer el que vulgui, vale? Podrà fer el que doni la gana, vale? Ha sortit, podrà tallar, tasques com vulgui, i un cop ell hagi barrejat, perquè no tinc cap mena de patró ni cap sèrie, li diran que ha de fer una carta, que ell vulgui. Posem que ens agafa aquesta d'aquí, vale? Posem que ens agafa aquesta. El rei de diamants. I llavors li direm, molt bé, mira la carta, i no l'he vist, vale? Mira la carta i posa-la a dalt, al mig o a la part inferior de la baralla. Llavors en aquest cas, si te la posa a dalt, doncs fas un corte falso o un tall fals o el que vulgui, però la carta ha d'estar a la part inferior. Si te la posa al mig, vale? Si te la posa al mig, doncs fas allò típic que tires la carta amunt, a un break o el que vulguis i la carta està a baix, vale? Llavors tu vas fent així, vas alternant a dalt o a baix, sense cap mena d'ordre. Si es pots comptar, però jo no es compto mai perquè hi ha hagut unes cartes, és una cosa que a mi no m'acaba de convèncer. Així que tu vas alternant, a dalt, a baix, a dalt, a baix, alternes les cartes, a dalt, a baix, vas alternant, i un cop has arribat al final, poses l'última carta, la poses a dalt. Vale? Molt bé, un cop fet això, vale? Tenen les cartes completament barrejades i alternades. I on les barrejaràs? Totes les cartes les barrejaràs amb la mescla que tu vulguis. Pots fer aquesta, pots fer la faro, pots fer l'americana, pots fer un doble tall, un tall, el que tu vulguis. Pots fer la mescla que tu et vingui de gust. Pots fer aquesta, vale? Pots fer les mescles que tu et vinguin de gust. Bueno, aquesta a mi no m'acaba de sortir del tot bé. Tornarem a fer les mescles que tinguin a tu de gust. O sigui, qualsevol baralla va bé a fer aquest truco. Qualsevol mescla va de puta mare. Un cop t'has fet això, li diràs, molt bé, te'n recordes de la teva carta i et dirà, sí, si et diu que no, doncs tornes a començar. I llavors fas així. I aquí, atenció, quina és l'única carta que està boca a baix? Efectivament, el rei de diamants. No, espero que us hagi agradat. Si no us ha agradat, doncs comenteu el que no us ha agradat. Si us ha agradat, poseu like i subscriveu-vos, que no costa res, no treu res. Ja en 0, esteu subscrits i també doneu like. Merci per veure el vídeo. Suposo que ens tornarà d'aquí poc.